Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, a aquest, al nostre canal. Abans de tot, vull aprofitar per donar-los les gràcies a la Montse, a la Diana i a la Montse. No sé si ho estaran veient, però bé, jo els dono les gràcies igual, perquè fan possible l'impossible i comparteixen els meus rínxols en això tan fantàstic. Així que des d'aquí, moltíssimes gràcies a les dues. I espero que estigueu força, força bé i que tingueu ganes de xocolata, perquè avui farem una recepta molt curteta. Farem Nutella o nocilla casolana. I l'única cosa que necessitem és una picadora, els ingredients i una miqueta de paciència. O sigui que comencem! I el que necessitarem són 250 grams d'avellana torrada sense sal, una culleradeta d'essència de vainilla, un pèl de sal, 30 grams de cacau pols pur, 2 cullerades d'oli d'oliva suau o oli vegetal i 220 grams de sucre glaç. I comencem traient la pell de les avellanes, perquè no ens quedin a la crema quan la triturem. No sé si hi ha una manera millor de treure les pells, la veritat és que és bastant avorrit. Potser sí, no sé, si ho sabeu, dieu-m'ho. I ara que hem tret totes les pells, o almenys gran part de la pell, començarem a picar-les. Anirem picant fins que es faci una pasta. Mireu, ja tenim una pasta fineta, mireu l'oli de l'ametlla. Molt bé, doncs seguim. Ara afegirem una culleradeta de vainilla, d'essència de vainilla, un pèl de sal, dues cullerades d'oli, jo en aquest cas utilitzo oli de girassol i els 30 grams de cacau. I continuarem picant. I estarem picant fins que veiem que tot s'integra. Comencem amb una velocitat baixa i anirem pujant. I mireu, ja tenim el cacau integrat, tenim una pasteta i ara només ens queda afegir el sucre glaç. Amb una llengua vaig baixant que no se'm quedi el cacau enganxat per les parets. Bé, i ara afegim el sucre glaç i tornem una altra vegada a la picadora. Anirem afegint-lo poquet a poquet i a mesura que es vagi integrant anirem afegint més. El sucre també és una miqueta a gust del consumidor. Si a vosaltres us agrada menys dolç, doncs li podeu afegir menys. Podeu tastar a veure si està al vostre gust. Igual que la textura, si a vosaltres us agrada més gruixut, no ho piqueu tant i si us agrada més fi, ho piqueu més. I mireu quina textura ens va quedant, cada cop és més fina. Sí que és veritat que aquest aparell, la batedora, no és el més adequat per fer la Nutella. Hi ha aparells que van millor.
simplement pel fet de que hi ha aparells que aguanten molt més temps encesos. Aleshores, el que jo vaig fent és anar fent paradetes perquè no se m'espatlli la batedora. Així que bé, seguim picant. I mireu quina textura ens ha quedat al final. És com la Nutella. Ara ho posarem en un pot i ho ficarem a la nevera perquè refredi, perquè a més de batre tant, està calentet. I després ja ens ho podrem menjar. I així queda la nostra Nutella. Jo no tenia cap rebanada de pa, així que l'he posat en un platet perquè la veiéssiu. Ara només ens queda agafar un trosset de pa o de galetes o del que sigui i disfrutar-la. Bé, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que l'hagueu provat a fer, que us agradi molt. Ja ho sabeu, deixeu-me els comentaris aquí sota. Si us agrada, doneu-li el dit. I bé, ens veiem la propera setmana. Així que cuideu-vos molt i fins la propera. Adeu!